prop del nucli. La cobla de bronze del doctor Anglès, que es traslladava de la platja al passeig marítim ara fa un parell de mesos, no aconsegueix escapar-se de les bretolades. Ja a la platja es va trencar un parell de vegades una de les tenores, ara al passeig, i just 6 dies després que es reparés, uns brètols l'han tornat a trencar. Cal afegir que la mateixa setmana del trasllat algú va robar les cordes del contrabaix. Per un amant de la sardana, com Francesc Sala, en Xiquet, d'una banda és una satisfacció veure la molta gent que es para davant del monument i es fa fotografies, i de l'altra un desengany cada vegada que veu la manca de civisme d'algunes persones. No creu que la mainada en tingui la culpa, pensa que hi ha alguna cosa més. Jo no ho sé, però fa una setmana que van posar aquest tenor que era trencat ja de la platja i no sé si avui passant per aquí he vist que tornava a ser trencat. Després falten les cordes del contrabaix, també també ho han trencat. Hi pugen moltes criatures, s'arrapen, d'això, però jo crec que si sigués alguna criatura, si se'ls hi trenqués, ho deixarien aquí. Això sembla fet amb mala intenció, no sé, perquè si ho trenquen, ho deuen llançar. Sembla que sigui algú que ho faci exprés per fer mal. Jo no entenc com poden fer una cosa d'aquestes a un monument que és tan bonic com aquest. Segons en Xiquet, s'haurien de prendre mesures per evitar les destrosses. Una tanca i més policia rondant podria ser la solució. Primer de tot, ballar-se, jo crec, Això, una balla ben feta, també pujarien igualment, però sempre evitaria que hi pugés tant de gent. Ara mateix aquest matí ha estat un rato aquí, 10 minuts, i almenys 20 o 25 tenen fotografies, Forces, molts, molts. Ara jo, no sé, però també vigilar-se una mica, perquè si passés algun policia per aquí, és igual que el de les bicicletes, si passés algun policia, no passaria això. Però no en veus mai cap, aquí al passeig, escolta'm, i es té de vigilar les coses, i coses que van tant de guarda com això, i que és bonic, que a la gent els agrada i què sé jo. Finalment es demana que els brètols reconsiderin la seva actitud i tornin les peces que s'han emportat, ja que no en faran res i, en canvi, val uns diners tornar-les a fer. Si és algú que ho ha fet amb mala intenció, demanar-li almenys que si ho té a casa seu o el que sigui, que encara que no el vegi ningú un dia a la nit o com sigui, els torni a posar aquí sobre, que ja se preocuparan d'afegir-los i posar-los tal com estan, perquè són peces que valen molt de diners i és llàstima que cada vegada que se n'hi posa una de nova se tanqui.